conflicte una tercera part del seu material mòbil. I per sort, les càrregues explosives col·locades als ponts sobre el riu Llobregat i a la Riera Mare no varen poder ser activades i s'evitar d'aquesta manera una prematura i segura clausura del ferrocarril quan es retiraven les tropes republicanes. Els anys 40 foren molt difícils per al cremallera. En primer lloc, la poca qualitat dels combustibles utilitzats accentuà el deficient estat del material, que va haver de ser sotmès a grans i constants reparacions. Aquest fet, acompanyat per les importants despeses invertides en la reconstrucció de la línia de Núria, portà de nou la societat a una difícil situació econòmica. El constant creixement del nombre de viatgers als anys de la postguerra va tenir un dels seus zènits l'any 1944, amb motiu de celebrar-se a Montserrat l'any del jubileu per commemorar el centenari de la reposició de la Mare de Déu al temple. Montserrat era lloc obligat pels entusiastes del muntanyisme i principalment de l'escalada. Sens dubte, va contribuir molt a fomentar-los aquest petit trenet cremallera. El 1947 va representar l'any on el ferrocarril registrés el nombre més elevat de viatgers. Un total de 274.359 persones. En canvi, des de l'any següent, i a causa de la incipient competència del transport per carretera, que durant els anys de la postguerra havia deixat d'existir, el tràfic va començar a minvar de nou, si bé es mantenien uns límits molt raonables, fins que tot se n'anà en orris després de l'accident del 25 de juliol de 1953, que ha arribat a ser tan conegut a casa nostra que ja quasi forma part de la nostra tradició i apareix envoltat de nombroses llegendes. El fet de ser la festivitat de Sant Jaume dissabte motivà que aquell dia fossin nombroses les persones que viatjaven a Montserrat. La companyia havia preparat per a rebre-les 6 trens. Els combois anaren sortint regularment de l'estació de Monistrol Nord i els dos primers arribaren sense cap novetat al monestir. Eren les 9:55 quan la locomotora número 5 va sofrir una sobtada avaria i iniciar un ràpid descens fins a trobar-se amb el tren que la seguia, que per estar situat en una corba no va poder evitar el xoc. La topada va motivar que s'espatllessin diversos mecanismes de la locomotora número 3, per la qual cosa, ja units amb dos trens amb una massa de ferros, varen continuar el seu fatal descens. I si per sort s'evità un balanç superior de víctimes, fou gràcies a la perícia del maquinista de la locomotora número 2 del tercer comboi involucrat, que en observar el que li queia al damunt, aconseguí dominar la situació fent marxa enrere i aconseguint detenir els trens siniestrats en col·locar la velocitat exacta en el moment de la col·lisió. L'accident va produir un total de 8 morts, 16 ferits greus i 106 ferits lleus, la majoria d'aquests darrers produïts per pànic que generà que les portes estiguessin tancades per fora, la qual cosa feu que molts es tiressin per les finestres. Segons els diaris de l'època, la catàstrofe produí una commoció a la comarca i es mobilitzà de seguida tota la gent per ajudar les víctimes. L'accident romandria a la memòria de la gent i es notaria durant una bona temporada una considerable disminució en el nombre de viatgers. A causa dels 60 anys d'existència, el ferrocarril començava a estar al límit de les seves possibilitats i la modernització es va anar ajornant degut a problemes econòmics. La companyia intentà fins al darrer moment evitar la clausura,
Però com que ningú no s'interessà per la sort del ferrocarril, el 29 de gener de 1957 es veia obligada a sol·licitar el tancament que li fou concedit el 4 de maig i s'assignà el dia 12 com a darrer dia de circulació. Aquell dia, esperant una gran concurrència de persones, prepararen dos trens a l'estació de Monistrol Nord, però fou inútil perquè foren comptades les persones que anaren a acomiadar-lo. Tan poques, com es veu en aquesta fotografia de l'època, que el segon tren hagué de ser retirat a Monistrol Vila. Els pocs viatgers i el personal de la línia no varen poder amagar llàgrimes aquell dia, 64 anys, 7 mesos i 6 dies després de la seva inauguració. Les últimes imatges històriques de la circulació del cremallera són aquestes, realitzada per la locomotora número 8 amb motiu de l'aixecament de la via dels terrenys del monestir. L'esperança de que tornés a ser obert queda reflexada pel fet de que, malgrat la clausura del servei, la via del cremallera no seria aixecada totalment fins als primers anys 70. A la imatge es veu el curiós rètol col·locat a prop del pas a nivell on es diu suspès i no clausurat. El cremallera de Montserrat va ser la primera línia del seu tipus existent al nostre país i una de les primeres al món. Construït en via estreta d'un metre d'ample, disposava amb tot el seu traçat de cremallera central, ja que la línia salvava el desnivell de quasi 575 metres existent entre el punt més baix, el pont sobre el riu Llobregat, i el monestir de Montserrat. L'explotació es va efectuar des de la inauguració, igual que la majoria dels ferrocarrils de cremallera, amb les locomotores empenyent els cotxes de viatgers en el viatge de pujada i remolcant-los en el de baixada. La col·locació de la locomotora a la part posterior del comboi obeïa en primer lloc a una qüestió de seguretat, impedir que s'escapés algun cotxe per trencament dels enganxalls i evitar, a més, castigar amb excés els elements de tracció del material mòbil. Després de l'aixecament del cremallera, l'any 1971, el seu antic traçat va quedar convertit en un llarg camí de 8 quilòmetres de longitud, tallat únicament on hi havia el pont metàl·lic sobre el Llobregat, que malauradament va ser desballestat per aprofitar el ferro. Encara es poden veure en un antic pas a nivell restes de la via del cremallera. A part de l'antic traçat del cremallera que hem vist, també queden alguns edificis de les estacions que servien la línia, vestigis materials que, a poc, van desapareixent. Pena que alguns es conservessin com a record d'allò que un dia fou un dels trens més estimats de Catalunya. Mm-hmm.